Som a mitjans del mes de gener i, tradicionalment, aquesta és la setmana més freda, estadísticament, de l'any. Hola, què tal? La setmana que es diu dels barbuts, sants que porten una barba molt ufanosa i ben frondosa i que fa referència a que són sants de dies força freds. La veritat és que els propers dies qui porti barba passarà calor, perquè la temperatura serà molt suau, de fet ha d'anar pujant al llarg dels propers dies. El cap de setmana sí que ha anat fent fred i avui encara a l'interior del país i per tant es manté bé el gel en algunes superfícies. Mireu, per exemple, com estava el cap de setmana l'Estany de Puigcerdà, una imatge que ens envia en Marc, també amb les restes de la neu que va caure a finals de la setmana passada i, per tant, aquesta imatge de la Plana Cerdana, que encara és de força fred. Igualment, la neu està marxant. Per exemple, ha marxat del Montseny, ha marxat de les Solanes del Pirineu i els propers dies ha d'anar plovent fins a cota molt alta. Per tant, part de la neu que hi ha a les estacions d'esquí també es transformarà al llarg de les properes hores. De fet, demà al matí doncs, tindrem encara aquesta boira i aquests núvols baixos, aquest ambient carregat i amb mala visibilitat i una mica doncs, força ensupit el panorama a l'interior del país. Aquestes boires que seran bastant extenses a les comarques de Lleida, sobretot fora del Pirineu. També alguna boira al matí, més local això sí, a la Plana de Vic, cap al sud del Ripollès i de la Garrotxa, cap a la vall del Ter en general, i en canvi ja el matí de dimarts tindrà més clarianes a les comarques del Pirineu i les de la costa. Clarianes o amb aquests núvols pentinats pel vent que bufaran altura anirà deixant el sol una mica velat en algun moment. La temperatura al matí doncs, no pas molt baixa, sí que sensació de fred per la humitat, però no tindrem gaires gelades. I demà a la tarda l'ambient es farà més suau que avui. Com farà força més sol a gran part de la costa i prelitoral, doncs aquest cel més destapat farà que pugui remuntar la temperatura, màxima de 21 graus a Tarragona. 18 graus tindrem a Barcelona, 17 a Girona i encara una mica de fresca a Lleida. I al matí, doncs, com dèiem, aquests núvols abundants, a la tarda quedaran una mica més dispersos. No farà sol plenament, però vaja, només a l'Alt Pirineu és on parlarem que el cel estarà més carregat. Demà a la nit començarà a ploure i, de fet, el dimecres i el dijous, doncs esperem aquesta pluja més evident al nord de Lleida. Pluja fins a cota 2.300 o 2.400, o sigui, la neu molt amunt. Hi ha el vent que es reforçarà a les comarques de Girona. El dijous, fins i tot, més clarianes i, sobretot, un ambient molt suau. Que vagi bé.